Bon dia, ens trobem amb Kevin Carroza, el representant de la comunicació digital aquí a Ciutadans, i ens trobem actualment en el Parlament de Catalunya. Doncs comencem amb la petita entrevista que tenim preparada. Bon dia, Kevin. Bon dia, gràcies. Ens pots explicar una mica el teu càrrec, a què et dediques? Sí, jo sóc el responsable de comunicació digital aquí al Parlament de Catalunya pel grup parlamentari de Ciutadans. Aleshores, la meva feina bàsicament és gestionar els canals digitals i pensar estratègicament en poder treure pit de totes les propostes que fem aquí al Parlament i poder gestionar bé tots els canals de comunicació digital que tenim per assolir els nostres objectius. Molt bé, i doncs comencem a l'entrevista. Com s'ha arribat a la jornada històrica de l'1 d'octubre? Bé, jornades històriques estem acostumats a veure moltes últimament, sobretot aquí al Parlament de Catalunya, però bàsicament hem trobat que durant els darrers anys n'hi ha hagut una desafecció important amb les polítiques que podien haver-hi en el govern d'Espanya, i això ha generat molt malestar, també una crisi econòmica, i després n'hi ha molts components on hauríem de tirar segles enrere, no? Però tot això ha fet un mix i n'hi ha hagut als carrers, ha començat a haver un auge de tensió social, i tot això ha anat comportant un procés com ho coneixem aquí en el món de la política, i en els darrers dies hem vist un dels moments aquests més àlgids del procés, i crec que és una situació greu. Hem arribat on molta gent creia que no podíem arribar, i malauradament ara veiem com la societat catalana està fragmentada, totalment fragmentada. Veiem tensió als carrers, gent que s'ha deixat de parlar o que s'ha esborrat de xats de WhatsApp, i és una cosa que políticament estem tots preocupats i estem treballant per solucionar-ho. I durant aquest dia, les reaccions del teu partit, quines van ser? Bueno, en el partit on jo treballo, en el grup parlamentari de Ciutadans, com podeu imaginar, vam veure aquest dia com un dia trist, un dia trist per la democràcia, perquè des del nostre punt de vista es va donar un cop a la democràcia, es van saltar totes les lleis, els lletrats del Parlament ho van advertir també el Tribunal Constitucional, el Consell de Garanties Estatutàries, i nosaltres també ho havíem dit aquí, a tribuna, al Parlament, i no som els únics que ho vam fer, i nosaltres ja els vam advertir les conseqüències que tenien a saltar-se les lleis. Ho van dir a la Unió Europea també. Nosaltres no som, ja et dic, ho han dit en infinites ocasions, ho han estat advertint, i avui malauradament estem veient conseqüències judicials. Bueno, ens parlaves de la democràcia, que s'ha saltat la democràcia, però pels molts independentistes creuen que la democràcia és el dret a votar. Què hi penses? Bueno, jo crec que aquí els catalans en els darrers anys hem sigut la comunitat autònoma que més vegades ha votat, perquè malauradament hem anat d'eleccions a eleccions, i bueno, jo estic d'acord, i el fet és que el 27 de setembre els partits independentistes van dir que això era un plebiscit, i es va votar i no van guanyar perquè no van treure majoria social. Sí que tenien majoria en escons, que és una majoria parlamentària, perquè n'hi ha una llei electoral injusta, i van treure més escons per això, però no van treure més vots. Els partits de l'oposició vam treure més vots que Junts pel Sí i la CUP, per tant no van treure ni un 50% dels vots. Aleshores, crec que sí, que s'ha de votar, i jo crec que ara, el 21 de desembre, tenim una oportunitat única per anar a les urnes, de veritat, les urnes democràtiques, no aquelles on es pot votar 3 o 4 vegades, sense cap tipus de garantia, sense cap cens, i aquest 21 de desembre tenim l'oportunitat de demostrar que a Catalunya som més els que pensem diferent i no som independentistes. I què penses en les actuacions de l'1 d'octubre per part de l'estat espanyol? Bueno, jo crec que les actuacions policials de l'1 d'octubre demostren que la gestió de l'1 d'octubre per part del govern d'Espanya va ser un fracàs absolut. Nosaltres ho hem condemnat des del principi. Creiem que les actuacions van ser desproporcionades, i sobretot crec que el govern d'Espanya va fer una molt mala gestió perquè ells van dir que això no es votaria, i al final vam veure com hi havia escoles electorals obertes on gent va votar 4 o 5 vegades, això és igual, però la gent va anar a votar,
i crec que es podia haver gestionat molt millor. I ara parlant del rei, què et va semblar el seu discurs? Jo crec que el discurs del rei en definitiva va ser un discurs correcte, que com a cap d'estat calia fer, i també jo crec que va donar un missatge de tranquil·litat i serenor per tots aquells catalans que no som independentistes i que vivim amb molta preocupació tota aquesta situació que estem visquent aquí a Catalunya. Molt bé, Kevin, i ara parla'ns una mica d'aquesta declaració i aquesta suspensió de la independència. Bé, bàsicament aquí no hi ha hagut cap república, no s'ha format mai cap república ni res. Sí que és cert que va haver-hi una declaració simbòlica d'independència que no té cap efecte legal o jurídic, simplement era una cosa simbòlica que la pròpia Carme Forcadell ahir en els jutjats a Madrid ho va reconèixer, que no tenia cap validesa, que era una declaració simbòlica. Aleshores, doncs ho diu la pròpia presidenta del Parlament de Catalunya, no? Aleshores, nosaltres creiem que davant d'un fet així, com el que vam viure, doncs que l'Estat havia d'actuar i creiem que ho va fer de manera correcta perquè no era només nosaltres, sinó vam ser capaços d'unir el Partit Popular i el Partit Socialista amb això, i crec que davant d'uns fets així de greus on els propis països europeus i els nostres aliats ens han donat tota la raó, s'havia d'intervenir, no podia ser aquesta il·legalitat, aquesta bogeria, i el més surrealista de tot és que després de declarar-ho amb un president que ni tan sols va ser capaç de comparèixer aquí al Parlament, va declarar la independència simbòlicament i va marxar a Brussel·les. Aleshores és com una situació surrealista i nosaltres ja treballem per canviar això, perquè estem farts de que les empreses marxin de Catalunya, ja van més de 2.500, estem farts de veure confrontació, d'aquest xoc de trens, de que la gent estigui dividida. Nosaltres treballem per un projecte d'unió, volem que les empreses tornin i en definitiva volem recuperar el seny a Catalunya i creiem que això es pot fer canviant de govern el 21 de desembre. Ara mirant cap al futur, veus en possibilitats que el partit de Ciutadans guanyin el 21 de desembre? Bé, doncs jo crec que sí. Jo crec que en els darrers dies hem vist com molta gent sortia als carrers a protestar, a manifestar-se, inclús ara veiem més banderes d'Espanya que mai. Abans sempre només n'hi havia estelades pràcticament als balcons i ara cada cop veiem més. I jo crec que la gent està farta, no? I que ho estan demostrant ara i que n'hi ha molta gent que té moltes ganes de votar amb tot el que ha estat passant. Crec que en les darreres eleccions del 27 de setembre el vot independentista estava molt mobilitzat i van sortir pràcticament tots, i crec que va haver-hi molta més abstenció del votant, per exemple, constitucionalista, no? Aleshores jo crec que aquestes eleccions doncs poden anar molt bé. Els catalans tenen una oportunitat de decidir i no hi haurà cap tipus d'il·legalització de partits com alguns han estat especulant ni res, sinó seran unes eleccions autonòmiques normals on tothom podrà anar a votar, tots els catalans. Aquí no es faran diferències i jo crec que tenim una oportunitat molt gran els catalans de decidir si seguir amb el que hem vist fins ara o bé un canvi amb la Inés Arrimadas com a presidenta. Molt bé, moltes gràcies, Kevin, per les teves opinions i pel teu discurs. Moltes gràcies. Fins un altre dia. Adéu.